I ara estem a les portes de Sant Jordi, no podia faltar llibres aquí sobre la taula en el 360 i el que els volem presentar avui és el de la Pilar Maria Esteras. Ella és enfermera, però ara també és autora. Mara, ara ja fa un temps d'autora del llibre John Watson i el jove detectiu. Ahir va estar a l'Abacus, signant eh, per fer signatura de llibres. Té l'agenda molt plena. Nosaltres pensem, ah, com que és escriptora novella, serà fàcil que vingui al programa. Té l'agenda molt plena i és que el llibre ha tingut una gran acceptació i és que estem parlant ja d'una segona edició. Uh, Pilar, molt bona tarda, primer de tot. Hola, bona tarda. Uh, dues edicions uh, en menys d'un any que fa que està publicat el llibre. Uh, uh -huh. T'esperaves això? No, en absolut. No, no m'ho esperava pas perquè, bueno, eh, quan vaig a escriure el llibre, de fet, no m'esperava ni, ni poder-lo publicar perquè el món editorial pues, és bastant complicadet d'entrar-hi i, i quan, quan em van acceptar a l'editorial... Xandri, el llibre, doncs la veritat és que em vaig posar molt contenta. I més encara després, quan uns mesos després em diuen, escolta, hem de treure segona edició. Bueno, vaig al·lucinar. Eh, mira, el llibre és una història de misteri, d'aventures, al voltant de la figura de, del que serà el doctor Watson, del que serà aquest eh, inseparable amic de Sherlock Holmes. Uh, per què un protagonista com John Watson? Agafar, agafar precisament un personatge no? que tots tenim a l'imaginari uh -huh. col·lectiu. Per què fas això? bueno, això ho faig perquè per mi els personatges de Sherlock Holmes i John Watson sempre han estat un referent des de que era molt joveneta. M'han agradat molt les novel·les de misteri. Vaig començar, com molts de nosaltres, amb les novel·les de Nick del 5, el 7, tot allò, no? I després, més ja, més gran, vaig començar amb les de Sherlock Holmes. Vaig llegir totes, potser no, però quasi bé totes. Em van agradar moltíssim, em va enganxar molt el personatge. I després, més endavant, ja que va començar a fer-se la figura de Sherlock Holmes amb les sèries i tot plegat, es va començar a agafar molta força, no?, a molts nivells, eh, em vaig tornar a, tornar a reenganxar. I amb unes amigues ens va donar una vena molt forta amb el de Sherlock Holmes, i jo em vaig posar a escriure, que ja escrivia coses així per mi, però em vaig posar a escriure això i de sobte tenia un llibre escrit. Va ser, bueno, va ser per això, eh, per el que vaig agafar el personatge, perquè m'agradava senzillament. Ah, els personatges, la idea del llibre és eh, centrar-se en el misteri, els personatges mm -hmm. són coneguts, però les històries són absolutament inventades, són teves totes? Sí, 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 sí això sí, les històries sí. El personatge de John Watson, jo he intentat que sigui el John Watson de Conan Doyle, però nen, un nen preadolescent, adolescent, d'una edat així, però agafant les característiques del personatge original. I l'altre protagonista del llibre, que és en Weirdo, que és, eh, és un noi molt estrany, que al començament no sabem ben bé qui és, d'on ha sortit, no sabem ni el nom real, aquest Weirdo és, és un bueno, és un pseudònim, no? Que es posa ell mateix. Que es posa ell mateix, exacte, es fa anomenar així. Doncs aquest Wirdo eh, té unes característiques molt semblants a les del Sherlock Holmes. I de fet, en el començament de tot del llibre, el pròleg, eh, el John Watson, ancià, que eh, es pregunta a si mateix si el Wirdo no podria ser en realitat en Sherlock Holmes. Però mm. bé, això no es desvetlla <laughs> així fàcilment. Uh està adreçat, a, o dèiem, ara parlaves dels dos personatges, és misteri, però una de les coses que enganxa sobretot és l'amistat no, que hi ha entre aquests dos. També has volgut aprofundir en això, entre aquests dos personatges? Moltíssim. De fet, per mi és el que té més pes en el llibre, per mi, personalment. Evidentment, el misteri és, és el que eh, et fa voler saber més no? què passa, què passa, i, i passar les pàgines, a veure què els hi passarà al final, com resoldran aquesta, aquest embolic en el que estan ficats, però per mi el fil conductor principal de tota la saga són, és l'amistat entre ells dos. A l'igual, penso jo, que en les històries de, de, de Doyle, que entre Sherlock Holmes i John Watson doncs hi havia una, una amistat molt profunda, i també en, a, en el cas d'aquests personatges, del John i el Guirdo, també l'amistat que els uneix és de fet el que li dona força, crec jo, als personatges i a la història en si. Mm està adreçat a un públic juvenil, en principi, però qui ens n'ha parlat, i ara abans veient les imatges de la signatura de llibres, o qui ens ha dit a nosaltres, ei, ho coneixeu això, són adults. Sí. Tothom qui ens ha portat el llibre són adults. Com, com és això? Pues, no ho sé. La veritat és que a mi això també és una altra sorpresa, no? El de poder-lo publicar, fer una segona edició i que, a més, no només està agradant al públic juvenil, que és el que jo pensava Sí, jo quan escrivia, escrivia per divertir-me en primer lloc, però sempre la idea que tenia era pensar en, en què li agradaria a un nano així, pues, a partir de 10-12 anys, quines coses, quins ingredients hi hauria a la història perquè aquest nano, un suposat nano d'aquesta edat, disfrutés. I m'he trobat que no només disfruten aquests, sinó que també els adults, perquè, pues no ho sé, suposo que jo crec que, que té una mica de... de d'esperit... Això m'ho ha dit una amiga meva, eh, l'Ester, que és una molt bona amiga meva, que m'ha dit que potser l'esperit que té és una mica ochentero, no? És una mica així de, com dels anys 80, no? La, la idea aquesta de l'amistat superèpica, que passa per sobre de tot, que supera tots els obstacles i la xispa aquesta, l'espurna aquesta de l'aventura, del tipus d'aventura que hi ha dintre de, de, de les històries, doncs és una mica amb aquest esperit. És una... Potser és aquest el secret, no ho sé. No, els que ens estiguin escoltant doncs ho han de llegir per descobrir mm. aquest secret. A més, està ambientat al segle XIX, Anglaterra. Mm -hmm. T'has hagut de documentar també per, per força. poder escriure això. Sí, força. A veure, tots tenim la imatge de Londres victorià, la tenim tots una mica de les pel·lícules, encara que sigui només de les de Oliver Twist, no? i coses similars, o ja que el Destripador, tot, tots aquests personatges ens donen la imatge aquella. Però, clar, hi ha molts detalls a la, durant les històries que jo realment vaig haver de buscar, perquè, per no ficar la pota, no volia cometre massa anacronismes. I, sobre, per exemple, doncs sobre coses de la tecnologia de l'època, a, a la segona història del llibre, al llibre hi ha les dues primeres històries de la saga, els dos primers episodis, i en el segon episodi, per exemple, es parla bastant d'alguns aspectes tecnològics que hi havia a l'època. Vaig haver-me de documentar sobre això. En el primer episodi es parla molt de la medicina de l'època. A veure, es parla molt a un nivell vull dir, uh -huh. assequible, però vull dir, hi ha coses que, hi ha aspectes que surten i també em vaig haver de documentar, sí. Bueno, sent infermera, però aquest aspecte de la medicina et va anar més a gust, no? Sí, va ser més fàcil <laughs> perquè trobava més fàcilment la informació. I l'entenies millor, segur. Sí. Mira, uh, deies, abans has dit, uh, són les dues primeres històries, uh -huh. això vol dir que la cosa continua. Sí, i tant quan et planteges que la cosa continuï? Ja, ja en el moment que escrivies ja pensaves en la història 3 i la 4 i la 5? Mm -hmm. O quan veus que té aquesta rebuda dius, escolta, mm. va, fem-los créixer una mica més? Mm, va ser so sobre la marxa. De fet, quan vaig començar a escriure, vaig començar a escriure com començo altres coses. Que començo a escriure i hi ha moltes que no acabo, que es queden allà i ja està. Però aquesta, quan vaig veure que, que m'enganxava moltíssim la història i els personatges, aleshores vaig començar a veure més enllà d'aquella història primera que estava lle, eh, escrivint i, i em vaig plantejar fins a on arribaria. Ja va, va haver un moment que sí que em vaig plantejar fins a on i vaig decidir que serien quatre històries i no més. Ja ho veurem. Són quatre. Serà <laughs> aquestes quatre, eh, ja per acabar. Clar, uh -huh. Com un editorial aposta pel jove Watson. No, abans deies, les edicions Xandri són els que aposten per tu, un llibre, per cert, que amb a les xarxes, té Facebook, té blogs, té de tot, però com un editorial diu, escolta, aquesta noia que no ha escrit mai, vinga, li agafo un llibre i el publico. Bé, bueno, això realment és preguntar per a nota. Bé, bueno, com? No ho sé com. Jo vaig enviar el llibre a diverses editorials. Les editorials grans són búnkers i, i, és molt complicat. Eh, I bé, bueno, pues no sé ben bé com funcionen, sincerament. Eh, però editorial, aquesta editorial en concret, doncs penso que van confiar en, en el John Watson perquè van veure un tipus de literatura, segons em van dir a mi, que era de qualitat, que em van dir que estava ben escrit i que a més era una història que no era estrambòtica. Vull dir, d'entrada de que era per un públic juvenil, se sortia força del que hi havia de lo que està eh, diguem, arrossegant ara més el públic juvenil, que són tipus, pues, pues, eh, el cinzajo i, i aquestes històries, no?, d'aquest tipus, eh, i se sortia molt d'això. <coughs> És una història més clàssica, però que alhora pues, té els ingredients que poden enganxar també en el, en el públic juvenil. Mm, suposo que, que va anar per aquí la, la cosa, sí. Doncs, Pilar, moltíssimes gràcies per seguir... Mm -hmm amb nosaltres, que vagi molt bé el Sant Jordi, evidentment, i a aquesta segona edició. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Eh, nosaltres...